La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Albert Batet. Moltes gràcies, president. Honorable president de la Generalitat, si analitzem els danys humans, socials i econòmics que ha causat el coronavirus, sabem que la llista és extensa. Però podem enumerar una pila d'actius que permeten ser optimistes i que ens reforcen com a país. Des de l'aparició de milers d'iniciatives solidàries, l'ajuda i la complicitat dels veïns i les veïnes, la capacitat de les empreses i dels petits comerços d'adaptar-se a la nova situació, fins a l'entrega, la dedicació i l'esforç titànic dels professionals sociosanitaris i sanitaris del nostre país. Sens dubte, metges, infermers, auxiliars, cuidadors, treballadors de la neteja d'hospitals i dels centres d'atenció primària i de residències són els autèntics herois i heroïnes d'aquests tres últims mesos d'insomni. Són símbol d'un orgull col·lectiu que durant setmanes s'ha expressat amb aplaudiments des dels balcons d'arreu del país. En aquest sentit, celebrem que el govern reconegui el seu sobreesforç i el seu compromís amb una compensació de 140 milions d'euros en aquest sentit. Tanmateix, el conjunt del sector sanitari ha fet públic un decàleg. Un decàleg sobre les reformes profundes i urgents que necessita el sistema de salut i que s'han agreujat amb la pandèmia. Reclamen més musculatura, disposar de més recursos per equipaments i millors condicions per als professionals. Des de Junts per Catalunya, sent conscients de l'infrafinançament per part de l'Estat espanyol, demanem que aquestes reclamacions siguin escoltades i no caiguin en sac foradat. Són decisions urgents que no accepten demora i que cal abordar el més aviat possible. Tota societat té el deure moral de cuidar els professionals que tenen cura de la seva gent. La salut és el primer baluard del benestar i de la llibertat. Hem de ser fidels, doncs, a un model de salut, d'èxit, de referència, que entre tots hem construït durant dècades. Per això ara, president, hem de ser capaços d'emprendre les transformacions necessàries per no posar-ho en risc. En aquest sentit, president, voldríem saber quina és la seva opinió al respecte. Moltes gràcies.